L'Ajuntament de Molins de Rei té un deute històric amb els veïns dels barris de muntanya de la Rierada Eiva i Pineda, com per exemple en la falta d'aigua corrent o en el tractament de residus. Altres exemples en els quals l'Ajuntament de Molins de Rei no ha estat a l'alçada de les situacions és quan ha plantejat el model d'urbanització que en teoria acabaria amb tots aquests problemes. Es tracta d'una urbanització poc realista amb l'impacte ecològic que tindria la construcció de quasi bé 300 noves llars, així com també dels costos que això suposaria per repartir entre tots els veïns d'aquests barris de muntanya. Des del moviment 15 Arcades no ens oposem a l'urbanització d'aquests barris de muntanya, però sí que ens oposem a com està previst fer. I és per això que volem posar una moratòria que insti a la Generalitat a canviar aquesta llei. Per fer-ho, ens coordinaríem amb altres municipis de Catalunya que es troben també en aquesta situació com passen els barris de muntanya de la Rierada i de Vallpineda. Mentre no arriba el projecte de l'urbanització perquè està aturat, des del moviment 15 Arcades volem impulsar ajudes econòmiques per afavorir el subministrament d'aigua corrent i el tractament de residus dels veïns dels barris de muntanya. A més, un cop arribi la urbanització, tenim pensats oferir préstecs interès zero a tots aquells veïns que no puguin sufragar els costos de la urbanització. En resum, nosaltres apostem per una urbanització que faci que els habitants dels barris de muntanya deixin de ser molinencs a segona.